El regidor Joaquim Mestre ha fet una clara i extensa explicació de la Carta de Ciutadania, Carta de Drets i Deures, que avui aprovem, amb el recolzament de Convergència i Unió. M'equivocaria si digués que és la Carta de Convergència i Unió. És la Carta de Ciutadania, Carta de Drets i Deures de la ciutat de Barcelona. Per tant, de totes i de tots. Una carta que, malgrat no rebre el recolzament de tots els grups municipals aquí representats, s'ha fet amb un ampli consens i hem participat tots 5. Aprofito per agrair també a totes les persones que han col·laborat per fer possible que avui aquest projecte vegi la llum. Permeteu-me que ho personalitzi en la comissió d'experts, els membres del Consell de Ciutat, les persones i entitats, institucions que han presentat al·legacions o han fet arribar les seves observacions, els serveis jurídics de la Casa, els tècnics de regidoria, de drets civils, col·laboradors dels diferents grups municipals i el company i companyes regidores que han conformat la comissió política. La Carta de Drets i Deures és hereva d'altres intents frustrats, però que dona resposta al mandat de l'ordenança de mesura per fomentar i garantir la convivència ciutadana en l'espai públic de Barcelona, amb una clara referència a la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la ciutat, entre altres. Esdevenint una nova ordenança de la ciutat. Avui, després de 2 anys de treball i amb alguna correcció procedimental per donar satisfacció a tothom en l'àmbit participatiu, entrem a formar part d'un malauradament reduït grup de ciutats que compten amb la seva pròpia Carta de Drets i de Deures. Aquesta carta, que no innova i que per tant la fa exigible en la seva totalitat, té un clar vincle amb la ciutat, és pedagògica i conserva un equilibri entre els drets i entre els deures. Un document rigorós, però que no és precisament perfecte. Com no pot ser d'una altra manera, i des del consens abans esmentat, des de Convergència i Unió, hem aportat el nostre gra de sorra. Hem incidit ja des del preàmbul per garantir la referència als valors històrics i als diferents precedents de la Carta a la nostra ciutat capital de Catalunya. D'acord amb el nostre Estatut de Catalunya, vam incidir en la protecció i l'ús de la llengua catalana, així com diferents mecanismes de participació. Hem introduït elements de correcció per garantir, d'acord també amb la norma, els drets dels pares i de les mares amb l'educació de qualitat dels seus fills i les seves filles. Hem incidit en temes de salut i de benestar, parant atenció en qüestions de relacions familiars, d'educació, de treball, habitatge, immigració i salut. Vivim en una societat integradora i que lluita contra qualsevol tipus de discriminació i violència. Segur que és millorable, ho hem vist en el període d'exposició pública, s'han recollit al·legacions i s'han explicat continguts, però ara ja tenim una base. La ciutadania, ben entesa, fa referència al sentiment de pertinença a una comunitat, i un és digne de formar-ne part quan és responsable amb aquesta condició i respecta als drets i als deures, com a administració o com a administrat, amb les seves corresponents garanties. Esperem a fer el primer balanç d'aplicació d'aquesta carta pel proper mandat. Moltes gràcies.